Doncs benvinguts i benvingudes, bon vespre a tothom. Com sabeu, estem en la Setmana del Cervell, estem celebrant tot un cicle de diferents jornades en aquesta setmana i doncs volíem donar-vos la benvinguda a aquest cicle de xerrades que estem portant a terme, estan organitzades des de l'Institut de Neurociències i la Corea de Salut Mental de la Universitat Autònoma de Barcelona. I bàsicament són, com us comentàvem, xerrades divulgatives de l'àmbit científic. Des de l'Autònoma estem fent una clara aposta per acostar la ciència a la ciutadania i una miqueta amb aquest tipus de xerrades el que pretenem és doncs, que la ciutadania en general tingui accés a les recerques que es porten a terme, a les investigacions i a alguns dels resultats, no, a alguns preliminars, que s'estan portant a terme. En aquest sentit, volíem presentar-vos avui a la Marta Robles. Ella és psicòloga, té 6 anys d'experiència en l'àmbit temàtic de l'autisme. En aquests moments està cursant els seus estudis de doctorat i forma part del CASLAB, que és un laboratori de recerca liderat per Lorena Chanes. I ella avui ens presentarà, ja us dic que no és una xerrada acadèmica, sinó divulgativa, ens presentarà totes les aproximacions cerebrals de l'autisme. Així és que no m'allargo més, una miqueta explicar-vos abans de que ella iniciï que teniu al xat. En aquest xat podeu anar fent totes les preguntes, dubtes, reflexions, comentaris que vulgueu tractar amb la Marta. Ella estarà disponible a contestar-les al final de la sessió, quan ella acabi. Però si mentre va ella explicant us van sorgint dubtes o preguntes que no voleu que us passin, a vegades al final sempre estem com abrumats, les aneu col·locant en el xat, jo les aniré recollint i els hi transmetré ella en el moment en què acabi, d'acord? Us agrairíem que tothom silenciï micros, sobretot perquè no, si no l'àudio no se sent massa bé. I doncs endavant, Marta. Quan tu vulguis et cedeixo el control. Tanco jo la presentació meva. Vale, doncs, hola a tothom. El primer, moltes gràcies per convidar-nos. Aviam si això es comparteix. Ara hauríeu d'estar bé la meva pantalla, és correcte? Correcte. I ara en mode de presentació, sí? Correcte. Molt bé. Doncs no veig a ningú, això sí, eh? Quan tinc la pantalla de presentació no veig a ningú. Per tant, en qualsevol cas, com dèiem, qualsevol pregunta a partir del xat i al final les resolem. Bé, molt contenta d'estar aquí amb tots vosaltres. Moltíssimes gràcies a tota la gent que esteu dedicant un temps del vostre dia en això. Des de que he descobert el tema de la recerca, alguna cosa en mi ha explotat en el bon sentit de la paraula i doncs em fa molta il·lusió poder estar fent això des del CASLAB i des dels meus estudis actuals de doctorat. Bueno, breument, presentar-vos al laboratori, com molt bé s'ha dit, és la Lorena Chanes, la que el lidera. Està situat al Departament de Psicologia Clínica i de la Salut de la UAB i la línia d'investigació està molt enfocada en els processos cognitius i afectius i com aquests es tradueixen en el comportament, així com en les bases neurals i les implicacions per la salut mental. D'acord? Bueno, quan se'm va plantejar aquesta xerrada, vaig pensar, ostres, hem de començar per l'inici, no? Què és l'autisme? Per suposat, entenc que moltes o la majoria de les persones que esteu aquí ja sabeu molt bé què és l'autisme i, per tant, no en parlarem en profunditat, però sí que comentar-vos que des de fa aproximadament un any vaig fer una mica un canvi de perspectiva en entendre què és l'autisme i és aquest el punt que vull compartir amb tots vosaltres. Per què? Perquè és algo que jo mai vaig escoltar a cap altra xerrada, a cap altre curs i crec que és algo que realment a mi em va canviar la visió i, per tant, vull aprofitar aquest moment per poder-vos transmetre també aquesta informació i, evidentment, que cadascú tingui i conservi les seves opinions i els seus punts de vista, no? Però, bueno, bàsicament estem molt, ho escoltem contínuament, què és l'autisme des del model mèdic, és a dir, com a trastorn de l'espectre autista. En aquest cas, he posat els criteris diagnòstics del DSM-5, que molts els coneixeu ja. De la mateixa manera, és amb l'última versió del CIE i, per tant, són models que estan basats en les deficiències, són models que estan basats en els dèficits i en
dir si s'acosta o no a la norma, no? Al rang normatiu. I, per tant, bueno, és algo que sempre parlem de TEA, però és algo que al principi, quan es va parlar per primera vegada de l'autisme, no es va posar aquesta paraula com a trastorn, sinó que va ser després, quan aquests models mèdics van desenvolupar-se, que es va començar a utilitzar aquesta paraula. Llavors, bueno, fins a quin punt que s'utilitzi en el model mèdic vol dir que l'haguem d'utilitzar per tot, no? Per suposat, és molt important escoltar les persones dins de l'aspecte de l'autisme i tenen molt a dir, ara ho veurem ràpidament. Bueno, aquest és el model mèdic. Una cosa que està molt relacionada és el terme aquest, no? Què utilitzem? Trastorn o ho podem substituir per condició? Jo us convido a reflexionar veient aquesta meravellosa ponència de Simon Baron Cohen, un dels investigadors més referents en el món de l'autisme, en el qual ell explica, doncs, que la paraula trastorn es defineix com una pertorbació o una alteració del funcionament normal, però, en canvi, la paraula condició es refereix més a un estat, no? Tot i això, les persones del model mèdic, jo m'incloc la primera, jo faig diagnòstics també de trastorn d'espectre autista, podríem dir, ostres, potser la paraula condició no ens ajudarà a obtenir serveis. Doncs no, perquè aquest ús, la paraula de condició, segueix abocant aquesta connotació mèdica. I, a més, l'opositiu d'utilitzar la paraula condició és que comporta menys judicis de valor. No es tracta d'eliminar cap etiqueta, sinó d'intentar tenir en compte l'impacte que aquestes etiquetes poden tenir a les persones dins de l'aspecte de l'autisme i amb les seves famílies, no? I, per tant, intentar anar traslladant el nostre llenguatge a un punt més inclusiu. De fet, en aquesta xerrada del Simon Baron Cohen, ell no deixa de mostrar evidència científica, i aquí tenim un exemple, de com en el cas de l'autisme, estem parlant de l'autisme sense comorbilitats, que evidentment també sabeu que rares vegades o el percentatge de que hi hagin comorbilitats també és molt elevat, però ell es dedica durant aquesta conferència a exposar diferents estudis científics que mostren a nivell cerebral que efectivament hi ha diferències, però no hi ha dèficits i inclús en algunes coses està inclús incrementat, no?, a nivell de l'autisme, és a dir, dèficits depenent del punt de mira que ho mirem. I, per tant, jo us convido a que ho mireu això, té una duració d'una hora i la veritat és molt, molt positiu per poder canviar una mica la nostra perspectiva si és que així ho trobem necessari després de veure-la. Jo va ser veure això i ja no podia tornar enrere. Bueno, doncs, un pas més és el model de la neurodiversitat. I el que moltes persones dins de l'espectre de l'autisme demanen i porten reclamant des de fa molt temps és que el criteri A del DSM el defineixen com diferents estils de funcionament. Bueno, doncs potser hi ha persones que es comuniquen de manera diferent i potser l'efectivitat també és diferent perquè, evidentment, la manera de fer-ho doncs, és diferent, no? Però enteneu-me, en el sentit de diferents estils de funcionament. I aquí s'acaba la idea, no?, de definir en aquest sentit des de la perspectiva neurodivergent. També, doncs això, definir totes aquestes maneres de funcionar com a part de la neurodiversitat de les diferències entre persones, no? I, per tant, es defineix com una manera de ser. Faig aquesta petita reflexió perquè, evidentment, amb això no pretenc mai restar importància a que una persona dins de l'aspecte de l'autisme necessiti suports concrets i, per suposat, hi ha casos que, evidentment, requeriran de més suport. Però, tot i així, no, hem d'intentar obrir una mica, des de la meva perspectiva i humil opinió, la nostra responsabilitat, aquesta responsabilitat que els hi posem amb ells quan són persones amb cervells diferents i no per això són menys ni són menys aptes. No? Llavors, potser és la societat la que ha de fer una mica el canvi. Tot i així, això entenc que és un tema absolutament controvertit. No és el focus d'aquesta petita xerrada, però sí que volia aprofitar la benentesa perquè realment és una cosa que trobo que hi hem de començar a reflexionar i trobo que si les persones dins de l'aspecte de l'autisme fa anys que ens demanen que les escoltem, trobo que és responsabilitat de tothom doncs, fer-ho. Bé, anem al que tractarem avui breument.
Per què es fan teories sobre l'autisme? És a dir, una mica la xerrada va enfocada en això, no? En que coneixem moltes teories d'abans, però i ara què està passant? No? Perquè encara ara, en cursos recents, seguim parlant de teories molt antigues. I això quin sentit té? O si és així, doncs per què ho fem? No? Bueno, el primer és això, intentar entendre per què es fan teories sobre l'autisme, i és perquè no sabem encara les causes. De fet, molts estudis apunten a que probablement, concretament, no la sabrem mai. Però per què? Perquè és d'una etiologia multifactorial, tant per aspectes de la genètica i de la manera que heredem els gens, com aquests s'expressen en l'ambient en el que estem, no? I, per tant, tampoc s'ha trobat cap identificador, cap marcador biològic. I, per tant, no sé si veieu el meu cursor. No, em penso que no, o potser sí. Bueno, tenim una etiologia que tenim alguns estudis i sabem que hi ha factors genètics, evidentment, implicats, però no sempre es repeteixen en els diferents casos i, per tant, no ho tenim clar i probablement, com us dic, no ho tindrem mai tan clar, com per dir és algo concret. També, evidentment, tenim dificultats en intentar observar a nivell neuronal com són aquestes connexions i d'aquí els estudis que portem a terme. Però el que sí que tenim molt clar és doncs, a nivell de comportament, no? Com es comporten. Evidentment, també sabem que és algo super heterogeni. Per tant, cada persona amb autisme es comporta de manera diferent, comparteixen unes característiques que hem parlat ja, però de manera diferent. I en aquest interpàs, en aquest pas de la cognició, és aquí on te situaríem les diferents teories, en un intent, insisteixo, de donar causalitat a l'autisme. Per què? Perquè no tenim tota aquesta part superior. Llavors, mitjançant diferents investigacions, es van donant estudis amb uns resultats concrets i, per tant, es van ajuntant conclusions i d'aquí és on surten les teories sobre l'autisme. Surten des d'una necessitat d'explicar la sintomatologia que presenten perquè no tenim prou dades a nivell de marcadors biològics. Bé, aquestes són les teories més clàssiques de l'autisme. Coneixeu probablement totes i ràpidament parlarem de cada una d'elles. La teoria de la ment està basada en la mentalització, que és aquest procés en posar-nos, no, una mica a la pell de l'altre, comprendre com l'altre es pot estar sentint en situacions concretes. I, evidentment, aquí podríem començar a desgranar aquest procés de mentalització i parlar des de cognició social. Dins de cognició social podríem parlar d'empatia, de reconeixement d'expressions facials, fins i tot de llenguatge no verbal, aspectes tan característics en l'autisme. Però és cert que el focus és la mentalització. Moltes vegades sento que treballem la teoria de la ment. Bé, el que estem treballant en realitat és la mentalització. Després, el tema de una altra teoria, la teoria de la coherència central dèbil, en la que el procés en aquest cas és la generalització. No? Exposa aquesta teoria que veiem aspectes concrets, perdó, que les persones amb autisme veuen aspectes concrets i que doncs, els costa potser veure el tot d'una imatge. I evidentment, d'aquesta imatge ho podem generalitzar a la vida diària. No? Hi ha un exemple que es veu una fotografia d'un nano que està al llit dormint, no? I el coixí té forma de ravioli, perquè bueno, té com un brodat, no? I és una mica especial. Llavors, una de les tasques que es feien amb això és doncs, preguntar què és això? És un llit. I això altre què és? És un pijama, d'acord? I això altre, que és característic i s'assembla a un ravioli, però mai pensaríem que és un ravioli perquè està dins d'un llit i, per tant, tendiríem a pensar que és més aviat un coixí. Hi ha persones dins de l'aspecte de l'autisme que potser contestarien que és un ravioli. Per què? Per aquesta aparent diferència en generalitzar i extreure conclusions amb la informació ambiental que hi ha al voltant d'un aspecte concret, d'acord? Després passaríem a la teoria de la disfunció executiva, que, com sabeu, la part frontal del cervell és com la persona que porta una orquestra en relació a tot el cervell. I, per tant, aquí inclouríem tot tipus de processos, com són l'anticipació, com són la inhibició de resposta. Això vol dir controlar la meva resposta en un moment determinat. Per exemple,
ara tots potser voldríeu comentar alguna cosa, però us esteu esperant probablement i, per tant, esteu controlant la vostra resposta. També s'inclouen tot de processos per establir i aconseguir metes i, per exemple, elaborar plans d'acció, no? I, per tant, planificar. I, per tant, és algo que també veiem aparentment diferent a les persones dins de l'aspecte de l'autisme i, per tant, també és una teoria que ha sortit a partir d'aquest comportament observable, no? I les últimes dues és la teoria del cervell masculí extrem que Simon Baron-Cohen, a partir d'uns anàlisis i uns estudis, va determinar que potser el fetus, quan estava en gestació, podia tenir una influència molt elevada de testosterona i això ho lligava a la teoria de l'empatia i sistematització, que va trobar una mica més tard, que està relacionada amb que observem que les persones dins de l'espectre de l'autisme tendeixen a buscar patrons o que els agradi coses relacionades amb patrons, ja siguin els números, ja siguin el mític plànol del metro o ja sigui aprendre a tocar el piano. L'altre dia parlava amb una persona amb autisme sobre aquest aspecte. Per què? Perquè segueixen patrons, no? Què passa? Amb totes aquestes teories, una de les crítiques que uns s'han fet als altres i han intentat donar-hi remei, però realment no ho han acabat d'aconseguir, és que avaluen i parlen, intenten justificar aspectes aïllats. És a dir, el criteri A, i per tant les dificultats o les diferències de sociocomunicació, i el criteri B, aquests interessos restringits o superinteressos, d'acord? Llavors, la teoria de la ment i la teoria, per exemple, de l'empatia i sistematització aniria més aviat de cara a aquest criteri A, i en canvi la teoria de la coherència central dèbil, distorsió executiva, anirien més aviat per explicar aquest criteri B. Per tant, realment es expliquen aspectes aïllats i no ens acaben de donar una coherència amb tota la manera de comportar-se de les persones dins de l'aspecte de l'autisme. Bé, llavors hi ha una sèrie de teories més recents, d'acord, i són... Una, segurament ja la coneixeu, que és la teoria de les neurones mirall. És una teoria que també fa molts anys que està instaurada i hi ha molts estudis científics relacionats. El seu component, ara en parlarem d'aquestes una miqueta més en profunditat, però els seus components, en aquest cas, és la imitació, d'acord? La teoria o el cervell social i aquesta part del cervell, el súculus temporal superior, està relacionada amb el com es processa la informació concretament de cognició social. També tenim la teoria de la motivació social i, per tant, tornem a parlar de socialització i, finalment, la teoria del codi predictiu, que jo ho veig tapat, però entenc que vosaltres ho veieu bé, que es tracta de les últimes teories relacionades amb intentar explicar aquest comportament de les persones amb autisme. Anem a veure-les una mica en profunditat. No sé per què no em deixa canviar. Ara. Val. Doncs la teoria de les neurones mirall explica o exposa, no?, que hi ha neurones dins del nostre cervell que s'activen quan nosaltres o bé veiem accions de moviment en els altres o bé nosaltres mateixos ens movem. I, per tant, això vol dir que si jo veig a una persona, per exemple, menjar-se un plàtan, que és l'exemple clàssic que van veure en primats, tot i que jo no estigui menjant un plàtan, a mi se m'activaran les mateixes neurones o un cúmul de neurones molt properes per el simple fet d'estar-ho veient. Això, evidentment, té una importància molt rellevant i és que la imitació està totalment... aquesta capacitat de que les neurones s'activin està totalment relacionada amb la imitació i, per tant, la imitació és la porta a desenvolupar el llenguatge, no? I, per tant, era una de les teories que s'estava utilitzant. Anem a veure-ho amb més profunditat. Com veieu aquí, aquest és l'estudi, d'acord, d'aquests autors i el que veiem és que la part A, d'acord, són el cervell per la part dreta i per la part esquerra d'una persona sense autisme i en la part B d'una persona amb autisme. Veiem clarament diferències d'activació en la zona inferior del còrtex prefrontal i també en el còrtex frontal inferior. Veiem que són diferents.
També, evidentment, en ciència, una de les coses més importants és que aquestes diferències poden o no ser significatives. En el cas que no fossin significatives, evidentment les analitzaríem igualment, però potser de diferent manera. En aquest cas van veure que sí, que efectivament eren significatives en tasques relacionades amb tot això, no? En veure accions i com aquestes accions provoquen que el nostre cervell s'activi. Per tant, clarament veiem diferències a nivell de persones neurotípiques, és a dir, persones sense autisme i persones amb autisme. Tot i això, un petit comentari, evidentment també això ha estat criticat. Per què? Perquè hi ha persones dins de l'aspecte de l'autisme que no tenen dificultats a nivell d'imitació. Per tant, bé, pot explicar una part d'aquest col·lectiu, però una altra part d'aquest col·lectiu no s'hi sent representada ni identificada. Una altra de les teories aquestes més recents, tot i així veieu que és del 2006, vull dir que recent, depenent de com ens ho mirem, és la teoria, bueno, ja hi ha una teoria des de fa moltíssims anys del cervell social, que diu que doncs, hi ha una part del nostre cervell que està dedicada a aquests aspectes més socials, no? I el súculus temporal superior, que és una part que està ben bé al mig, ara veurem una imatge, està molt relacionada amb la cognició social. Concretament, en aquest estudi que veieu aquí, van observar diferències, com veieu, aquí posa, aviam si torno a veure el meu cursor, no veig el meu cursor, aquí. Veieu aquí el grup control, és les persones sense autisme i les persones amb autisme. Doncs bé, aquesta àrea està implicada en, per exemple, la interpretació del moviment dels ulls i aquí, mitjançant una tasca en la qual havien de veure animacions que elicitaven, que provocaven aquest procés de mentalització, les persones sense autisme tenien una activació concreta i les persones amb autisme no tenien aquesta activació. El mateix passa amb altres aspectes relacionats amb aquest súculus temporal superior, com és escoltar la veu d'una persona. El grup control s'activava clarament aquesta part cerebral, però en el grup de persones amb autisme no. I en últim cas, és el que us estava dient al principi, disculpeu, és aquesta tasca on veien com una persona seguia una mirada i, per tant, el fet aquest de veure que els altres veuen, que també està molt relacionat amb el tema de les neurones mirall, efectivament també trobaven diferències d'activació. Què passa? Que, evidentment, la ciència avança molt ràpidament i recentment ha sortit un estudi que té resultats contradictoris. Què vol dir això? Vol dir que cada cop que sabem i que investiguem podem saber una miqueta més i millor, no? I, per tant, tornem a les mateixes conclusions que us explicava anteriorment. En alguna part de les persones dins de l'aspecte de l'autisme això ho podem veure molt reflectit, però potser en una altra part no. De fet, tornem al mateix. L'autisme és tan heterogènic que trobar realment un grup que sigui molt homogeni és fins i tot ja de per si complicat, no? Però vaja, una de les altres teories és la teoria de la motivació social i aquesta teoria exposa que des de ben petits les persones dins de l'aspecte de l'autisme tenen una reducció en la motivació en socialitzar, en interactuar amb les altres persones i que, degut a això, després doncs, poden tenir dificultats o diferències en la interacció social. I, per tant, es parla de que hi ha un desenvolupament atípic de l'atenció social i, evidentment, si tu no estàs atenent a tots els rols socials, no? I tots els comportaments que es donen en el teu dia a dia, doncs, evidentment, això pot tenir una repercussió en el desenvolupament de la teva cognició social i en el desenvolupament de les teves habilitats socials. Bé, en aquest cas van veure que hi havia deficiències en el circuit orbitofrontal, també implicat la part estrial, però també l'amígdala. Al final, tot el tema de la motivació social o tot el tema de la cognició social està molt relacionada amb aquestes àrees. I, doncs, una altra teoria que ens diu una mica, no? Podem fer la relació amb les anteriors, però veiem doncs, que hi ha àrees molt concretes. Estan, jo no diria afectades, sinó que són diferents. I l'última teoria que m'agradaria incloure-us i parlar una mica és una teoria que és la més recent. De fet,
He posat jo aquest títol Teoria del Codi Predictiu, però cada un dels seus autors, i n'hi ha molts, posa un títol diferent i, per tant, he intentat englobar-ho perquè més o menys intenten exposar els mateixos aspectes. Anem a veure-ho. Bé, aquesta teoria, el codi predictiu, d'acord, es refereix a que el cervell construeix activament la nostra acció, és a dir, la manera de comportar-nos a mesura que utilitza l'experiència passada. Això us ho posaré en un exemple bastant clar. Jo actualment estic vivint a Alemanya, no? I el primer dia que vaig arribar a Alemanya necessitava comprar-me un tiquet de metro. Jo no havia estat mai a aquella ciutat, però vaig atendre el meu context, vaig poder detectar algo que era quadrat, no? I utilitzant la meva experiència passada vaig poder acabar associant que allò probablement era la màquina per treure el tiquet del metro. Per què? Doncs perquè tenia aquesta forma típica més aviat rectangular o quadrada, hi havia un lloc que podia posar monedes, potser en algun moment jo vaig veure algú que ja hi treia un tiquet i, per tant, vaig poder utilitzar tota aquesta experiència passada per actuar en una situació totalment nova per mi, no? Bé, doncs, aquesta idea de que el cervell construeix activament aquesta acció i es comporta en relació amb el que ha après abans, és la teoria del codi predictiu. Llavors, quan alguna cosa no succeeix com pensàvem que succeiria, es provoca una cosa que es diu error predictiu. Imagineu-vos, doncs, que jo m'apropo a aquesta aparentment caixa que em donarà un tiquet i poso les meves monedes i, no ho sé, ara diré una bajanada, però em surt una hamburguesa, no? Allò allà tindré una reacció una mica així i em quedaré una mica perplexa. Aquesta perplexitat, aquesta petita sorpresa és el que anomenem error predictiu. Per què? Perquè no coincideix amb el que jo m'esperava, no? Llavors, aquesta teoria, insisteixo, està molt relacionada amb això i ara veurem per què està relacionada amb l'autisme, no? Però era necessari poder-vos explicar. Bé, sabem que les persones dins de l'aspecte de l'autisme aparentment tenen diferències o dificultats en fer generalitzacions. De fet, fa molts anys que em dedico a la clínica, que estic treballant i fent teràpia directament amb persones dins de l'aspecte de l'autisme, i una de les coses que sempre comenten les famílies és, ostres, és que això que fa aquí amb tu ho tenim igual a casa, però no m'ho fa igual. Evidentment, aquí podríem extreure i estar fent una altra xerrada parlant d'això, perquè al final no és el mateix context, probablement no és la mateixa habilitat, per exemple, motivar el nano perquè doncs, l'ambient que tinc jo a la clínica és totalment diferent, no hi ha problemes, no hi ha germans, no hi ha interrupcions i, en canvi, casa és totalment diferent, no? Però aquesta aparent dificultat o diferència de generalitzar els aprenentatges passats en situacions noves és algo que es reporta molt en el comportament de les persones dins de l'aspecte de l'autisme i, per tant, podria estar relacionat amb aquesta teoria del codi predictiu. A més, efectivament, estudis demostren, i aquest és el cas de la teoria dins del codi predictiu de Pelicano and Burr, que aquestes diferències d'error predictiu, doncs, se relacionen amb aquesta tendència de percebre el món de forma més precisa. I això també ho relacionen amb aquest criteri B de l'autisme que diu que tenen tendència doncs, a que els agradi més les coses més doncs, repetitives o que segueixen un patró. No? Per què? Perquè això sempre segueix la mateixa manera, és una cosa que jo puc controlar, és una cosa que jo puc preveure i, per tant, en aquest error predictiu no es dona perquè simplement sóc jo qui tinc el control davant de, per exemple, donar voltes i voltes i voltes a la rodeta d'un cotxe, que és una de les coses que doncs, algunes famílies observen en els seus fills i filles. Bueno, clar, i Van de Cruis és un altre dels autors que parla del codi predictiu i ell, a partir dels seus estudis, exposa que creu que les persones dins de l'aspecte de l'autisme estan constantment a un estat de novetat. I que, per tant, evidentment això pot comportar complicacions. Imagineu-vos, doncs, no poder utilitzar, o de la mateixa manera almenys, les experiències passades per poder actuar en el present. Realment és una cosa molt estressant, no? I, de fet, també és una cosa que les persones adultes dins de l'aspecte de l'autisme ens expliquen. Ens diuen és que
Per mi sortir al carrer, a vegades, evidentment no totes, eh? Tot el que dic mai és totes, però n'hi ha algunes que comenten això i diuen és que sempre és com si tornés a començar, és com si no pogués desenvolupar-me amb naturalitat, perquè és que sempre tinc aquesta pressió d'estar atent a tot el que em passa, no? I, per tant, Van de Cruis exposa que li donen massa pes a aquests errors, però massa poc aquest coneixement previ per poder realment desenvolupar-se de manera almenys més facilitadora, diria jo. Vale. I la doctora Chanes, PI, principal investigadora d'aquest grup, va fer un estudi on exposava doncs, que les àrees límbiques corticals tenen un rol molt important en aquesta generació de prediccions. Eh? Aquí, simplement comentar-vos, aquest és una mica el model. En aquest cas, és complicat tenir ja estudis que demostrin aquestes diferències, com hem vist amb les altres teories, ensenyant un nivell, un cervell, perdó, d'una persona amb autisme i un cervell d'una persona sense autisme per poder-ho comparar, perquè són teories molt recents. Ara us explicaré una mica en què consisteixen els meus estudis perquè estan molt relacionats amb tot això. Però, bàsicament, aquest esquema és una manera de poder acabar d'entendre a què ens referim. Això és una representació esquemàtica dels sistemes sensorials corticals. Cada anell representa un tipus d'escorça diferent, de major, els cercles més grans a menor, els cercles més petits. I s'indiquen les escorces sensorials primàries, les àrees d'associació, unimodal i multimodal. Llavors, bé, representa que cada vegada que hem de fer ús d'aquestes prediccions, les prediccions flueixen d'àrees corticals amb menor diferenciació laminar cap a àrees amb major diferenciació laminar. Llavors, l'error de predicció flueix en direcció contrària i és aquí on tenim aquest estat, no, de sorpresa. I, per tant, bé, simplement comentar-vos doncs, que en això es basa aquesta teoria de l'error predictiu, en què hi ha fluctuacions per poder arribar a aquestes escorces sensorials primàries, no? Poder traslladar la informació i poder utilitzar-la per actuar, però que aquest error predictiu funciona de la manera contrària. Llavors, bueno, volia comentar-vos el tema del meu o estudi o l'objecte d'estudi, però ho faré més endavant. Altres aspectes que també són rellevants a tenir en compte, ja no tan relacionats amb el tema de les teories, és que la doctora Mayer Bass, una de les presentacions a les quals vaig tenir el plaer d'acudir, exposava que, efectivament, les persones dins de l'espectre de l'autisme neixen amb un perímetre craneal normal o reduït, però que hi ha un creixement anormal d'aquest perímetre entre els 6 i els 14 mesos, d'acord? I, per tant, evidentment, bueno, el cervell és diferent. En un 80% s'acaba normalitzant, però en un 20% segueix aquesta macrocefàlia o aquest creixement massa gran, no? O massa gran comparat amb les persones neurotípiques. I aquest creixement i aquest tamany del perímetre craneal es relaciona amb la severitat clínica, la severitat clínica fa referència... sento algo, perdoneu. Fa referència a aquesta severitat clínica, doncs, al, per exemple, al nivell de suport que la persona pugui requerir o, concretament, aquesta severitat clínica actualment la mesurem amb l'ús de l'ADR i l'ADOS, aquests tests estandarditzats de suport al diagnòstic de l'autisme. No? I aquest increment del nivell cerebral està doncs, en el lòbul frontal, com veieu en pantalla, zona temporal anterior, amígdala i les zones parietals. Un altre aspecte que us recomano profundament és que feu una lectura d'aquest llibre, El cerebro autista, de la persona amb autisme i doctora, Temple Grandin. La veritat, explica des d'una vessant molt propera i molt facilitadora com són aquestes diferències i per tant, és super recomanable que si realment voleu investigar una miqueta més, voleu apropar-vos una mica més a com és aquest cervell, us el recomano profundament. Bàsicament, la conclusió, però, tot i que és una mica d'espoiler, ja el venim fent durant tota la xerrada, és que, efectivament, el cervell autista és diferent. Igual que probablement ho serà altres maneres de ser
I, per tant, bueno, hem de tenir-ho en compte per doncs, poder entendre i poder atendre'ls també com necessiten. Un dels exemples que posa en aquest llibre és aquest que us posa en pantalla i a la part esquerra veieu les activacions cerebrals de l'àrea, bueno, ben bé tota la part del cervell que toca aquestes activacions, evidentment, però ella concretament parla de la producció del llenguatge, que és la part encerclada en verd, i de l'àrea visual, que és la part encerclada en groc. La part esquerra, com us deia, és la seva, el seu escàner. La part dreta és l'escàner d'una persona sense autisme. Com podeu veure, a nivell de producció de llenguatge hi ha una diferència bastant significativa i ella explica doncs, que això pot estar molt relacionat amb que ella té dificultats a vegades d'elaborar el llenguatge, de fins i tot ordenar un discurs i, per tant, troba correlacions amb la seva manera de comportar-se i amb les seves aparents dificultats o estils cognitius diferents. De la mateixa manera, la representació visual, en aquest cas, també veiem que és diferent i doncs, que bé, la conclusió és aquesta, que presenten diferències. Insisteixo, és un molt bon llibre per saber-ne una mica més i des d'una perspectiva molt propera, molt, molt propera. Altres dades rellevants sobre l'autisme, estic mirant el temps que em queda, veig que anem força bé, que no vull deixar de transmetre per si hi ha alguna persona que no n'és coneixedora, és que actualment la prevalença en nens diagnosticats als Estats Units és d'1 cada 54 nens i, per tant, estem parlant d'una prevalença molt elevada. Evidentment, també podríem aquí estar parlant de per què aquesta prevalença augmenta, perquè en els últims anys ha anat augmentant molt potencialment, però, evidentment, això seria també matèria per una altra xerrada. Bàsicament, comentar-vos que, evidentment, hi ha factors implicats a nivell de l'edat dels pares, en masculí i de les mares, que fins ara només es posava al punt de mirar les mares, però també dels pares, i doncs que també tenim, com us comentava, aquestes eines com l'ADOS i la DR que ens permeten detectar abans i millor, efectivament, i evidentment la societat i els professors, per exemple, o les persones d'atenció primària també estan molt més formades i sensibilitzades i, per tant, això és una de les raons més importants. Bé, evidentment, depenent de l'àrea en el que es faci els estudis de prevalença, canvia una mica i doncs estem parlant entre l'1 i el 2% de la població. Normalment, ja us dic, va una mica en funció dels països. Aquest us he volgut posar la dels Estats Units de 1,54 perquè és l'estudi més recent, però la Maya Arbas, per exemple, la doctora Arbas, també ha fet en col·laboració amb altres persones recentment, un estudi que us convido també a buscar. I bé, el 44% d'aquestes persones amb un diagnòstic de l'espectre de l'autisme tenen una capacitat intel·lectual mitjana o superior a la mitjana. Això vol dir que, evidentment, hi ha una part d'aquesta població que requerirà d'una atenció a nivell cognitiu especial o bé a nivell de necessitats educatives especials. I, evidentment, també no només a la infantesa, sinó que, com ja sabeu, això és algo que perdura al llarg del cicle vital i, per tant, no ens hem d'oblidar que els nens es fan adolescents, es fan adults i, per tant, centrar i desenvolupar serveis també per l'adultesa. A més, poques vegades l'autisme va sol, és a dir, moltes vegades coincideix amb altres diagnòstics del desenvolupament. Un dels més concurrents és el TDAH, i, evidentment, la diversitat funcional o la capacitat o la discapacitat intel·lectual n'és una altra. I també, evidentment, aquestes persones que efectivament només presenten autisme pot ser que acabin, malauradament, desenvolupant trastorns psiquiàtrics, com per exemple podria ser un trastorn d'ansietat generalitzada, que és algo absolutament freqüent, o depressions. No? Llavors, torno al punt de la responsabilitat i a la responsabilitat social, no? D'intentar veure si és que els hi toca o realment és que estan en un ambient no gaire inclusiu i, per tant, acaben desenvolupant amb aquests problemes degut a la poca
facilitat que tenen en moure's en un entorn tan neurotípic, tan posat per nosaltres mateixos, no? Bé, efectivament, com també ja sabeu, moltes vegades l'autisme també sol presentar en certes condicions genètiques i la investigació ha demostrat que el diagnòstic d'autisme pot ser fiable a partir dels 2 anys. De fet, l'ADOS i la DR està inclús dissenyat perquè es pugui aplicar abans i, per tant, amb això vull dir que si hi ha alguna família que estigui escoltant, no deixeu de demanar que facin el diagnòstic si el vostre nen o nena té 2 anys, perquè es pot fer amb certesa i perquè, per desgràcia, la mitjana està a partir dels 4 anys. I, evidentment, quan abans puguem tenir un diagnòstic, abans potser també podrem tenir uns serveis específics. Conclusions. Una mica d'aquesta xerrada és que la ciència avança i, per tant, la nostra conceptualització de l'autisme va canviant. Evidentment, és complicat, no? Perquè aquestes teories expliquen, com us deia, alguns aspectes aïllats. No hi ha encara una teoria que unifiqui tot, però torna a lo mateix. Potser no l'arribarem a trobar mai. Per què? Perquè les bases més biològiques són tan heterogènies que potser realment no podrem explicar-ho sempre o de manera més global, no? I per tant, bueno, anirem veient com es va desenvolupant. Molts esforços per a aquestes teories de codi predictiu, que a continuació breument us exposaré en què es basa el meu estudi de doctorat. També, doncs, que les persones amb TEA o amb autisme tenen una forma diferent de funcionar i, per tant, hem d'entendre que tenen una manera diferent de funcionar i, per tant, potser no les podem fer passar per la nostra manera de funcionar. És algo que molt important que tinguem en compte perquè ens permetrà poder realment començar a donar una intervenció més inclusiva. I, doncs, que tot això que estem parlant és degut a la nova perspectiva de la neurodiversitat, no? Bé, sí, tota la ciència, i jo sóc la que estic també ara implicada, tot ho comparem amb la norma, amb els neurotípics, però què és normal? Per què hem d'utilitzar sempre aquesta comparació, no? És un debat molt intens i potser ara tenim uns minuts per portar-lo a terme, però bé, jo us convido a la reflexió. Són les persones autistes o les persones amb autisme que s'han d'adaptar a nosaltres? Ens hem d'adaptar a nosaltres? O potser hem de, per fi, abraçar aquest model de neurodiversitat i adonar-nos que no estem sols? Bé, són reflexions que estaré encantada que compartim. Us deixo simplement per aquí les referències que he utilitzat i comentar-vos que estem en ple estudi. L'estudi que porto a terme amb la doctora Chanes i Caslap, el seu laboratori, està enfocat precisament en investigar com són els estils predictius, com són les prediccions de persones dins de l'aspecte de l'autisme. I actualment estem buscant participants a control, és a dir, persones neurotípiques, i per tant, en aquest o en qualsevol estudi, si mai volguéssiu participar, tenim una web on podeu trobar una pestanyeta per participar. La meva segona part d'aquest doctorat faig una tasca similar en la que també avaluo com són aquestes prediccions, però aquest cop sí que fent una ressonància magnètica funcional i, per tant, espero d'aquí uns anys, perquè temps no és, seran anys segur, no queda pas poc, poder-vos presentar doncs, com he observat jo o quins resultats he pogut obtenir a nivell d'aquestes investigacions i poder omplir doncs, aquesta evidència científica en relació a les teories del codi predictiu. Moltes gràcies per la vostra atenció i quedo a la vostra disposició per comentaris, per reflexions i qualsevol cosa. Aquí teniu, disculpeu, el meu contacte per si en algun moment em voleu escriure. He marcat la R amb negreta perquè sempre s'oblida. Moltíssimes gràcies, Marta. Vale, ara em penso que ja no estic compartint, eh? No, ja no comparteixes i comencem a tindre algunes preguntes. Uh-huh. La primera, ens demanen la bibliografia. Com que us farem arribar per correu electrònic la presentació, podreu accedir a tota la bibliografia que la Marta ens ha comentat. La següent pregunta és si hi ha evidències científiques relacionades amb una alteració de la poda neural durant el desenvolupament en subjectes TEA. Sí, efectivament.
No tinc ara mateix les dades i seria qüestió de mirar-ho, però efectivament la por de neural no es fa de la mateixa manera. De fet, surten hiperconnectades les connexions i d'aquí també moltes conclusions relacionades amb si, per exemple, aquesta podria ser una de les causes per les quals les persones dins de l'espectre d'autisme podrien presentar hipersensibilitats amb algunes estimulacions de l'ambient. O, perdó, afegir, també que podria ser una de les raons per les quals hi ha mecanismes cerebrals, connexions, com per exemple aquesta agradabilitat, aquesta intensitat en haver d'estar fent contínuament algo tan concret, no? I que, per tant, potser aquestes connexions cerebrals que en un moment determinat, si tu estàs atenent a un estímul social, per exemple, es començarien a podar, a tallar, perquè no són necessàries, s'acaben reforçant i, per tant, les veiem exposades i que van canviant al llarg del seu cicle vital. Més preguntes? Mentre esperem a veure si... No cal que siguin preguntes, eh? Moltes vegades compartim en aquestes xerrades més divulgatives, no? Punts de vista, reflexions, experiències... Mentre aneu posant, Marta, comentaves que esteu buscant ara mateix persones que col·laborin en l'estudi i moltes vegades la gent li tira enrere perquè no sap quin tipus d'activitats se li demanaran, etc. Mentre fan les preguntes, igual explicar una miqueta, ho dic perquè ara aquí tenim una gran quantitat de persones que potser podem col·laborar-hi. Sí, és un estudi senzill, és un estudi que fem a un centre privat mèdic d'atenció a les persones amb autisme a Rambla Catalunya, al Ben Centre de la ciutat de Barcelona. I doncs aquest estudi consisteix en dues parts. Efectivament, si voleu participar-hi, això es pot fer directament des de la web, posant el vostre correu, a partir d'aquí jo us enviaria informació, etc. Però consisteix doncs en una tasca d'ordinador en la qual es presenten unes fotos de persones, es presenta una situació i a continuació es fan dues preguntes, les preguntes que sempre són les mateixes i, per tant, aquesta presentació de fotos, de cares, de persones, aquest text i aquestes preguntes en relació a això, que no puc fer massa spoiler, es va repetint. De fet, és algo que almenys de moment estem tenint molt bon feedback en general. És un tipus de tasca que, evidentment, ha estat utilitzada en estudis de la doctora Chanes anteriorment i per tant, és algo que té una durada aproximada de mitja hora. La segona part d'aquest experiment o d'aquest estudi és simplement contestar una sèrie de tests autoaplicats i que, per tant, tenen unes instruccions ja molt clares i no requereixen de la nostra ajuda directa. I, per tant, una altra mitja hora, en total, una horeta. Gràcies, Marta. Continuant amb la pregunta que t'havien fet inicialment, la Maria preguntava que quines estructures són les que fan menys poda. Desconec quines són específicament les que fan menys poda. Però el que sí que tinc més recent és que és algo que passa a nivell general de tot el cervell. I, per tant, no recordo que quan vaig llegir tot això hi hagués concretament una zona concreta. Una altra pregunta. Et demanen si hi ha estudis sobre la incidència de medicacions dels progenitors en l'autisme. No ho sé, aviam, estic intentant veure la pregunta jo també. Si entres al xat, és l'última que tenim incorporada. Sí, no, és a dir, evidentment tenim entès que evidentment hi havia una medicació que durant l'embaràs era absolutament no recomanada. Ara no me'n recordo el nom, però l'important és que ja no hi és al mercat. I, per tant, no hi ha opció de que actualment almenys això succeeixi. Entenem, doncs, que les medicacions, com tots els que estem aquí sabem, passen per uns estudis absolutament minuciosos i, per tant, no hi ha, almenys que jo conegui, cap factor de risc en relació a cap medicació que qualsevol persona es podria prendre, Tenim però, una altra. Perdona. Disculpa'm, deia que absolutament interessantíssim i per tant, algo que acabaré de mirar. I si Asun tens informació al respecte, m'encantaria que la poguessis compartir.
Ens demanen si ara o en el futur, durant l'embaràs, seria possible la detecció. Ara segur que no. Ara no tenim suficients eines ni suficients biomarcadors, com comentava. Per tant, si no tenim els biomarcadors, per molt que hi hagi eines com la miosintesi, estudis genètics, etc., ens és molt complicat poder dir, mira, doncs és que és això. Per què? Perquè aquest això no el tenim. No? Aleshores, realment, fins i tot, sembla que serà complicat poder-ho fer i poder tenir una prova en aquest sentit. Per què? Perquè, com us deia, és absolutament heterogeni, és super diferent en els diferents estudis que fan a nivell genètic o a nivell de quins són aquestes alteracions o aquestes diferències. Coincideixen alguns grups i algunes persones de l'aspecte de l'autisme poden tenir, per exemple, afectat el gen, no sé, m'invento 1, però després hi ha persones que tenen les mateixes característiques i tenen afectat el gen, m'insisteixo, m'invento el 2. Però és que després resulta que hi ha persones que tenen el 3 i l'1. I, per tant, és una poligenètica absolutament complicada i probablement no ho podrem fer mai. Però tant de bo que sí, per la persona que ho necessiti detectar, des de la perspectiva de la neurodiversitat, potser no és tan necessari. Gràcies, Marta. Ens demanen si hi ha relació, si és que n'hi ha, entre els processos de mielinització del sistema nerviós central amb el desenvolupament o millora d'aquest tipus de trastorns. Bé, evidentment, aquests processos es poden veure augmentats, entenc, doncs, amb pràctiques concretes i amb aspectes terapèutics concrets. Entenc que... És que la torno a buscar per poder-me-la tornar a llegir, però no la veig. Quina relació s'hi ha tenint els processos de mielinització? Bé, entenc que si aquests processos de mielinització es poden augmentar i té sentit que s'augmentin, efectivament podríem veure una sintomatologia una mica més reduïda. Per tornar a insistir, fins a quin punt hem de fer aquesta millora, evidentment, en els casos que els impedeixi el seu desenvolupament o ells mateixos tinguin comportaments que els puguin perjudicar els mateixos o els altres, sí, però és cert que hauríem de comprovar-ho concretament. Ens demanen també que en un parell de pàgines havia vist algú a Medina que posa que hi ha tipus A, tipus B i de tipus T, i que en aquest moment hem estat parlant del tipus A i el B, però que no hem sentit res del tipus T. Sí, penso que es refereix als criteris diagnòstics, és a dir, els criteris diagnòstics no els he posat tots, però efectivament hi ha també el criteri C i el criteri D, i aquests criteris estan més relacionats doncs, amb que, per exemple, que l'anterior, que són el A i el B, les diferències de comunicació social i aquests patrons restringits, no estiguin o no es puguin explicar per causes mèdiques i que tota aquesta sintomatologia o aquesta manera de ser tingui una afectació des del punt de vista neurotípic en les àrees vitals com podrien ser la socialització a nivell acadèmic o a nivell professional. Això, aquests últims criteris estan compartits en tota la resta de criteris per diagnosticar diferents trastorns o maneres de ser. Però, insisteixo, l'autisme, aquestes característiques que sí veiem comunes en diferents persones, estan enfocades en diferències de comunicació social, interacció social, que pot ser a nivell verbal i no verbal, i en la presència d'aquests interessos concrets o activitats concretes i, segons el model mèdic, restrictives. Una altra pregunta, aquestes són de les que surten normalment en aquestes jornades més de divulgació, la relació entre vacunació i autisme. Si no està relacionat. No està relacionat i és superimportant que prenem, per fi, responsabilitat en exposar això. És un dels dubtes que els pares més traslladen perquè és algo que, per desgràcia, s'ha difamat de manera molt errònia. No hi ha cap tipus de correlació amb tot això. Rotundament no. Tenim una pregunta d'àmbit no tan
del cervell, sinó que un cop diagnosticat, i tu que tens experiència també, no, en aquesta part més d'atenció, és què es pot fer, no? O sigui, sabem que és important diagnosticar quan abans millor, però un cop ho sabem... Sí. L'important és posar-se en contacte amb professionals especialitzats en autisme. L'autisme i altres maneres de ser són prou complexes com per que no ens atengui una persona especialitzada, una persona que ja conegui les seves necessitats. I, per tant, aquest seria la primera recomanació, buscar un especialista. També és molt important que la vessant d'aquesta teràpia estigui basada en l'evidència científica, és a dir, hi ha teràpies que demostren que no tenen cap tipus d'efectivitat i n'hi ha que sí. Llavors, hem de buscar les que sí i hem de preguntar als professionals quin tipus de teràpies porten a terme. La idea és que els professionals mateixos exposin que estan basades en l'evidència científica. Una d'elles, que és la que, per desgràcia, des de la meva experiència, es porta menys a terme i és la que ha demostrat més efectivitat en edats primerenques, són les pràctiques centrades en la família i, per tant, animo també els professionals que estiguin escoltant-nos que es formin en aquest tipus de pràctiques i a les famílies que també intentin buscar professionals que ofereixin això. Evidentment, això també podria estar traduït, per exemple, en un assessorament familiar molt ben fet i, per tant, que no hagi de ser concretament aquest nom que dic, però... Per tant, el focus de la intervenció no solament ha de ser el nano o l'adult o l'adolescent, sinó que també, evidentment, els seus entorns més propers, com són la família i l'escola, en el cas infantil i adolescent, en el cas de l'adult, potser sí que l'adult, però també en el seu entorn. Ai, ara no et sento, no sé si sóc jo. Disculpa, que havia parat perquè no s'acomplés tu i jo. Anem amb l'última pregunta. El TAE s'origina exclusivament i estrictament per causes neurològiques o podria tenir també algun tipus d'influència la gènesi dels primers anys de socialització en la vida del nen? Bé, aquest és el quid de la qüestió. Realment, la ciència, i almenys per la informació que tinc jo, és que indica que no, que efectivament hi ha un gran percentatge de component genètic. Ara bé, també dins de la genètica sabem que un paper molt important és si els gens s'expressen o no s'expressen. I això podria estar relacionat amb aquests primers estadis del desenvolupament. Per tant, no tinc una resposta molt clara. Tot sembla indicar que almenys el pes, el gran pes, és efectivament genètic. De fet, disculpa'm, una de les teràpies que també s'utilitza molt és la teràpia Denver i la teràpia Denver es basa en utilitzar els primers anys, fins als 6 anys normalment o depenent de quins contextos, fins i tot una mica menys, i el que es basa és en provocar totes aquestes situacions que s'observen que no s'estan provocant per intentar, doncs, crear aquestes connexions cerebrals que dèiem i, per tant, aquí estaríem parlant de que, efectivament, l'ambient pot tenir un rol molt important. Moltes gràcies. Per acabar puntuals, intentem acotar-nos a les hores que havíem dit. La Marta ens ha deixat abans el seu contacte per qualsevol dubte o pregunta que encara hagi quedat, ho dic perquè estan entrant algunes preguntes, podeu escriure-la directament a ella o contacteu amb nosaltres, que teniu els nostres correus, i els hi faríem arribar. Sí, una última cosa que m'agradaria dir. Estic veient que la Raquel Montlló, a qui li envio una abraçada virtual molt forta, està exposant doncs, que ella està diagnosticada i us convido a totes les persones que estem aquí, que estiguin interessades i sobretot a les que ens dediquem en el nostre dia a dia a atendre persones amb autisme, que escoltem a les persones dins de l'aspecte de l'autisme perquè tenen veu i perquè no se les escolta tant probablement com les hauríem d'escoltar i al final si entenem que la nostra pràctica o la meva investigació ara mateix és per les persones amb autisme, no hi ha una altra manera que fer-ho al seu costat i per tant convidar a tothom a escoltar-los i a començar doncs a fer les coses que ens demanen, no? Moltíssimes gràcies, Marta.
Ha sigut molt clarificant, molt clara i molt concisa. Moltes gràcies a tots els que us heu connectat. Demà continuarem. Anirem amb l'última xerrada, amb l'Antonio Armario, que ens parlarà sobre l'estrès, l'herència de l'estrès de pares, avis cap a fills. I deixem per avui la xerrada. Moltíssimes gràcies a tots de nou. Bona nit. Gràcies, adéu.